preocupin una mica de trobar el seu espai a la festa, que no necessàriament és encaixar entre dues danses del seguici. Jo penso que un dels grans reptes de la Festa Major de Sant Pere és en aquests moments que en aquests dies, al voltant del dia 29, tot el nucli antic hi hagi coses com les que ha fet Dames i Vents, anant per carrers i places, vull dir, fent actuacions. És el repte dels propers anys. Llegim entre línies doncs, que els trabucaires haurien d'adreçar o en aquest cas complir una de les, deixeu-m'ho, permeteu-m'ho dir així, una de les promeses o una de les targetes de presentació quan es van donar a conèixer, és que també assoliran el nivell de ball parlat. Sí, evidentment, jo penso que el sentit